El Barça ha esperat molt aquest dia i és que avui Carles Puyol ha rebut l'alta mèdica. També ho ha fet Messi, Mascherano i Isaac Cuenca, però avui els focus s'han centrat en Puyol, que ha rebut l'alta mèdica després de 7 mesos i que torna a entrar en una convocatòria. Finalment, Tata Martino podrà disposar del central que tant ha desitjat. Sombra mucho la ilusión que tiene, como si fuera un chico que recién va a debutar en primera división. Me genera, incluso me entusiasma a mí también. L'últim partit de Puyol va ser el de la remuntada contra el Milan al Camp Nou del passat 12 de març. En total han passat 122 dies i el Barça ha fet un recull d'imatges de la feina que ha estat fent el central durant la seva recuperació. Aquest matí el capità s'ha entrenat amb els disponibles i ha penjat aquesta fotografia amb la llista de convocats. Martino continua fent rotacions i ha descartat Dani Alves, Alexis i Piqué. Aquest últim perquè ha tornat amb molèsties de la selecció espanyola. Cesc també ha fet servir les xarxes socials aquest matí i ha penjat aquest vídeo on es repta amb Pinto a marcar-li un penal. El d'Arenys s'ho ha pres tan seriosament que fins i tot li ha dedicat el gol a la seva filla Lia. Ara anem al bàsquet perquè ahir el Barça va debutar amb victòria a l'Eurolliga contra el Partizan guanyant 67-60. El Palau va tenir un aficionat de luxe ja que Tata Martino es va mirar el partit des de la llotja acompanyat del seu staff tècnic. I sobre el futbol sala ja coneixem els rivals del Barça de la ronda elite de la UEFA Futsal Cup. Els de Marc Carmona s'enfrontaran al Crudim de la República Txeca, el romanès Târgu Mureș i el Lokomotiv d'Ucraïna. Nosaltres marxem però us esperem a les 10 de la nit amb un nou Info Barça.